Betadine i dos agujas i marcamos. És banda dreta, és bilateral, però el tumor és dret. Vale, pues déjame el bisturí de ojo cuando puedas. Déjame una pinza, porfa, que no tengamos peligro. Soc Gustau Pérez, neurocirurgià de l'equip de columna, i això és Un dia amb mi. Cada matí de 8 a 9 fem una sessió, parlar de pacients nous, els casos que superen del dia i eventualitats que han sorgit durant la nit. Tot això és per fer una activitat assistencial més homogènia i reduir riscos i complicacions pels pacients. Preparant les imatges del pacient per fer el time-out. El time-out és una recomanació de la OMS. És un procés per augmentar la seguretat del procediment i evitar complicacions sobre el pacient. Avui farem l'exèresi d'un tumor de nervi perifèric benigne, però que té una extensió intradural i, per tant, implica que és un procés que posa en risc nervis que en principi no estan afectats. El procediment té dues fases, una que és amb navegador, que és posar material d'instrumentació, i la segona part, que és l'exèresi del tumor pròpiament dita, que és la part que és més delicada. El motiu de la cirurgia és treure un tumor que li genera molt de dolor al pacient i que té risc d'arribar a deixar-lo sense poder caminar. Que culturista. Què haces? ¿Por qué no era bueno? Por el Bilbao, no más. Ah, qué perro eres, tío. No, es verdad, que eres equipo de Bilbao. Sí, sí. Sí, ahora vamos a ver si empezamos pronto. ¿Eh? Sí, haremos tag de navegación y un control intraoperatorio. Iremos rápido, son 4 cargols y viene Agustín, o sea que iremos bastante, bastante ligeritos ahí. ¿Vale? Rayo nada, o sea, para marcar al principio está. ¿Por qué te dicen enhorabuena? Ah, no, porque l'Espanyol va empatar. Ah, ¿es de l'Espanyol? Real Club Deportivo Espanyol de Barcelona. ¿Vas al camp? Bueno, quan puc, puntualment, sí, sí. ¿Tienes esmorzat avui a casa? Avui unes torrades amb pernil dolç, que menjo cada dia, sí, menjo el mateix sempre. Bueno, l'Andrés Cabrera és el resident gran que tenim, l'R5. Per mi la importància del resident a un hospital universitari és cabdal, és una peça bàsica perquè tot funcioni com ha d'anar a l'hora que ells es formen. I fan una tasca moltes vegades, o normalment molt dura, fora d'hores per millorar la seva formació. Estem col·locant el pacient. Va a una posició de prono neutre, perquè és una cirurgia que fem a nivell de la unió lumbosacra. La farem via posterior. La columna es pot operar via anterior, lateral o posterior. Farem una marca. Betadine i dos agujas i marcamos. ¿Cómo puedes hacer una marca con el rayo? Sí. Ella és la Sandra, que és tècnic de rajos, que ens farà una marca per localitzar la zona de la incisió. Avui el que operem és un tumor de nervi que té una part intradural, que vol dir que està en una zona que hi ha altres nervis que no tenen afectació tumoral. Llavors, en aquesta part d'aquí, aquesta estructura és el component intradural d'aquest tumor. Què passa? Que en aquesta zona entra en contacte amb altres nervis. El tumor en si probablement no generi símptomes, però sí genera símptomes per compressió dels nervis sans que hi ha al costat, que són adjacents. L'equip de quiròfan normalment es compon un cirurgià ajudant, un instrumentista quirúrgic, un circulant i un anestesista. Avui, a més, tenim la col·laboració de la neurofisiòloga, que ens permetrà monitoritzar, doncs, la funció dels nervis que manipularem en temps real, no? Per veure que no generem algun tipus de problema no desitjat. A dins l'equip, a més que no estan presents a dins de quiròfan i que participen activament, bueno, doncs hi ha des de la gent de neteja, la gent de l'equip d'estabilització de material, la gent que coordina el transport del material, són molta gent, i a més els saladors. I a part estàs tu. El procés assistencial a quiròfan té un risc molt elevat i s'han de fer molts protocols de seguretat que demanen molt de personal per fer-los. Doncs quan tu vulguis, Romà. El procediment és instrumentació i exèresis de neurinoma. És banda dreta, és bilateral, però el tumor és dret. Sí, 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 penjades. Comenzamos, doctora Oliver. Comencem, doctora Oliver. Ok, monopolar, porfa.
Ara estem fent una dissecció del plano muscular per arribar al punt d'entrada dels cargols que posarem abans de començar a fer l'exercici del tumor. Els cargols els posem perquè l'osteotomia, o sigui, el tall de l'os que hem de fer, li podria generar un problema secundari al pacient i així ho evitem. Farem aquesta primera fase i després farem la segona, que és l'exercici del tumor en si mateixa. Espera, posa, puja una mica. Que és tan interespinós. Sí, no, dic de pujar i... Exactament. Ahí, exactament d'esto. Excelente, excelente, excelente. Aquesta cirurgia és, doncs, això ho aprens des de resident. Fer-ho sol és una mica més complicat. Jo ara fa 8 anys que sóc adjunt i que em dedico quasi per complet a la columna. I aquesta cirurgia és molt satisfactòria perquè, d'entrada, el més probable és que sigui una cirurgia curativa. És una cirurgia tumoral curativa i que la resposta que té el pacient a nivell clínic normalment és molt positiva, també. Ara estem preparant l'escàner intraoperatori per fer un registre i posar els cargols amb guia de navegador. És un sistema que augmenta la seguretat a la col·locació d'implants i recentment l'hem integrat a la cirurgia de columna aquí a l'Hospital General. Avui el cas que fem és un cas complex. Aquí som centre de referència, que vol dir que rebem molts casos. En resum, amb més casos fem, millor els fem. No és el tipus de cirurgia de columna més habitual que fem. A l'any en fem unes 300 i veurem això dues fases, una amb l'escàner intraoperatori i l'altra amb l'exoscopi. Saca'l un segon, aparta'l un segon del fondo. Tira, tira. Ja està, és que si no, no li puedo dar aquí el botó. Vale, d'acord, pues ja li puedes dar. Va, va. Això és el neuronavegador de columna, que serveix per augmentar la seguretat de la col·locació d'implants. Surt la percepció. 40. 39. Dame el puntero, porfa. Ja l'he trobat, ja està, ja està. No se m'escapen. No se m'escapen. Quantes cirurgies portes amb l'Agustí? Amb l'Agustí potser n'hem fet, no sé, que quasi 1.000, unes 1.000 cirurgies. Sí. Portem bastants anys ja. Sí, sí. Treballant. Bé o què? Sí, sí. Vam començar companys d'equip i ara som amics. Sí, sí. Ha anat bé, hem estat uns 40-45 minuts. Ara farem l'escàner de control i si està tot correcte passem a la fase 2 de retirada i exercir el tumor. El Unai Simón, fotent el papanates, i el davanter que tenim que porta el número 2, que era un ex del Barça B, es tira en segada i la tira cap a dins. Gol del Pro, saps? O del FIFA. Un lado pondremos. Un lado. Pondremos el lado de Agustín. El lado que le gusta... Siempre le dejo el lado izquierdo de Agustín. Sí, lo que pasa es que hemos descubierto hace poco que a veces me pongo en el derecho y no me doy cuenta. Ah, sí? I altres tenen un compromís al nervi que implica una osteotomia tan gran que si no la tenen li faré jo. Llavors per això posem els implants, vale? Per això, per evitar fer-li jo una iatrogènia. A veure el tac, los tornillos, com estan. No, estic mirant la trajectòria que no sigui cap foramen neural i que estigui dins a l'os. En principi està tot correcte. Els cargols són això, aquestes peces aquí. Aquí són els cargols. Un altre. I els altres dos es veuen aquí, vale? Estan correctes. Ara portem una mica menys de 90 minuts, ja tenim la dissecció i els cargols implantats i fa una estona hem començat a fer l'osteotomia per accedir al lloc del tumor. Ara l'objectiu és arribar al tumor, treure'l sencer i acabar la cirurgia sense incidències. I saps qui lo usava? Un gran especialista que tiene un apellido que es con dos P's. Pérez Prat. Sos el que más lo usaba en el planeta, o sea, lo tengo clarísimo. A ti te gusta. A mí me encanta. Esto, mira, esto a Agustín le mola esto que he hecho. Sí, está bien. No, ah, muy no bien, ¿eh? Déjame un disector, por ejemplo. ¿Ven si quieres? Mira, que voy con la tijera que le gusta a Agustín. Però d'entrada, si no hi ha cap incidència, calculem una recuperació d'entre 5 i 7 dies a l'hospital i després alta a domicili. Ara estem cauteritzant la meninge més externa, la duramara, per accedir al compartiment intradural i començar a treure el tumor. Sí, és que tenim un dispositiu nou, que és un exoscopi, que és un sistema de magnificació visual intraoperatori i que a més té opció de visió en 3D, que ens dona sensació de profunditat, que en casos de neurocirurgia és molt rellevant, i per això tenim aquestes ulleres posades. A
ara és la part més delicada. Estem a la zona intradural, que és on hi ha altres nervis que sí que són funcionals, i hem de procurar no fer-los malbé amb la manipulació quirúrgica. S'han en compte i és l'únic moment de la cirurgia que hem d'anar molt, molt a poc. En altres moments podem accelerar una mica, però ara no és el moment. Sí, és un tumor força gran, però no és una cosa excepcional, tampoc. Sí que n'hem fet alguns. En principi va tot segons el previst. Hem acabat la part intradural, hem quedat bastant contents, ha sortit tot. Hi havia un nervi que sospitàvem que podria perdre una mica de funció, que és el nervi que estava enganxat al tumor. Ha tingut una pèrdua parcial, però la resta estan tots perfecte. El tumor era de 3x2 centímetres, que en aquest context vol dir que ocupa el 99% del canal lumbar. Una pinza, porfa, que no tengamos peligro. Estem ara tancant la meninge més externa, la d'una mare. Això s'ha de fer perquè redueix molt les complicacions d'aquest procediment. És una part bastant important. No només s'ha de suturar, sinó que s'ha de sellar amb materials que ja tenim preparats i que ara aplicarem sobre el pacient. Després d'una mica més de 4 hores, comencem el tancament de la cirurgia. Hem quedat molt contents. Hem pogut treure més del 90% del tumor. Hi ha hagut una petita alteració a la monitorització neurofisiològica que s'ha començat a corregir per si mateixa i ara ens queda la fase final de tancament de múscul i pell. Ara ha vingut la Carla, que si l'Andrés és el resident més gran, ella és la resident més petita, la R1, que ara fa 10 mesos que està amb nosaltres, i bé, el primer que ha d'aprendre és a tancar tot el tipus de ferides, i per això ella participa molt activament en aquesta fase dels procediments. No te la lín, eh? No, tinc confiança. Sí, en acabar el procediment s'ha de fer la fulla quirúrgica, que és el document on queda registrat com ha anat el procediment, què hem fet, si hi ha hagut alguna eventualitat. I bueno, és un procediment que és obligatori, s'ha de fer sempre que es fa un procediment quirúrgic a l'hospital. Fernando, bien. Muy bien, ha quedado impecable la fase, ahora estamos... Bueno, voy a darle un anticipo a la familia de cómo ha ido. Lo primero que estimulamos, que tú decías, ¿esto es lo que sale del tumor? No, pero esa parte era muy evidente. Es que además era como... Pero cuando la estimulamos no funcionaba no. Pero porque estaba afectada. Por el tumor, claro, sí, pero es que entonces... Yo creo que es una raíz que era un puto hilo y al abrir se ha ido al cuerno. Sí. Quedarían hilitos, eso cuando se abren así un poco en abanico y tal, y las raíces por encima también. Pase al locutorio U. Massa bèstia o què? Has cridat bé. Sí? Pobres. El nervi ja tenia una mica tocat preoperatòriament, que hem fet la monitorització, ha caigut una mica la força. Pot ser que el bessó de la cama dreta, la meitat interna, tingui una mica menys de força. Tocava nervis que sí que tenien funció. I el mal li feia el tocar nervis estan funcionant. Clar, n'hi havia un que només obrir la funció que tenia ha baixat molt. Després el anar fent doncs, ja ha recuperat doncs, un 80%, no? Però d'entrada és això. Aquest gesto és el tindrà una mica més feble. Vale? Però bueno. Doncs gràcies per tot. De res. Bueno, s'ha intentat ser el màxim d'empàtic possible, s'ha de tenir en compte que no només el pacient, la família també té bastant estrès, nerviosisme davant el procediment i s'ha explicat tot en detall, si hi ha alguna complicació també s'ha explicat i en principi se'ls informa també del pla que se seguirà a continuació. Què? Vale. Va, vinga, va, que esto... Sí, ya queda un grapat aquí en la mitad y esto. Vale, ponemos un pelín de aspiración en el drenaje, ¿vale? Vale, perfecto. Ya hay momentos que tenemos estrés. Cada día, si no fuera por él, mi residencia sería más fácil, ¿eh? Sí, m'agrada el futbol, m'agrada molt l'esport i bueno, ja està amb la meva dona i amb la meva família. Sí. No sóc una persona que té moltíssimes aficions, però sí que m'agrada molt l'esport. Sí. Ben. Ella és la Carla, que és la nostra R1, que porta menys d'un any aquí i bueno, esperem que tingui la mateixa carrera que l'Andrés. L'Andrés és el nostre R5, és el resident estrella ara mateix. Està a 6 mesos d'acabar i és una persona que li tenim molta confiança i ja fa parts de la cirurgia tot sol. A ver, puedes intentar hacerlo endoscópico. Yo si lo hago endoscópico le haría un bloqueo caudal a la vez, porque esto, cuando manipules un montón el nervio, este ganglio va a salir, vamos.
Buah. Hola, Gustavo. Què tal? Oye, perdona, Sí. El pacient que hi havia el 27. Bueno. Dalt. Porto un company avui. Per què passa això? Bueno, pot ser, perquè deu estimular una miqueta el nervi i tal. Ja m'han dit que coincideix que a vegades t'ho posen, no? Té futur, això? Sí, jo crec que sí, home, ja t'ho vaig dir. Bueno, doncs mirem el TAC igualment, Farem un TAC? Sí, sí, doncs t'haurem de fer igualment. Però res, demà al matí te diré alguna cosa. I què, d'ànimos, com vas? Es fot llarg, això, Tinc ganes ja de començar una altra etapa, diguem. Sí. Doncs molt bé, gràcies, Gustavo. Estupendo. Estic encantat, eh? Home, anar. Ens veiem. Adéu. Doncs fins aquí el dia d'avui, espero que hagueu disfrutat de tot el procés i bueno, ja ho teniu disponible, us heu de subscriure i seguiu-nos a totes les xarxes. A reveure!